Estimats oients del Bernat Hortola FM, a continuació us presentem el nostre Festival de Nadal. En cada diapositiva podreu accedir al QR de la cançó corresponent. Esperem que us agrade. Comencem el nostre viatge voltant cap a Gran Bretanya, un lloc on el Nadal està ple de tradicions entranyables. Les famílies pengen mitges a la vora de la llar de foc i comparteixen moments especials al voltant del foc. Una costum molt divertida són els Christmas crackers, cubs de colors que esclaten amb una sorpresa. També és molt popular la història de Frosty the Snowman, el ninot de neu que cobra vida amb un barret màgic. Aquesta cançó ens recorda que la màgia del Nadal està en les coses més senzilles. Amb molta il·lusió ballen els nostres alumnes d'infantil Saint. Posem rumb cap al Marroc, un país ple de colors, aromes i tradicions familiars. Encara que no celebren el Nadal, viuen amb molta emoció el Ramadà i la festa de l'Eid al-Fitr. És un temps de perdó, d'agraïment i de compartir amb les persones que més estimen. Els carrers s'omplen de llums, fanalets i olors dolces com la mel i la metla. Una curiositat és que els xiquets també reben regals en aquesta festa. Avui, l'alumnat d'infantil 3 anys ens ho mostra amb la cançó Marhaban Ya Ramadhan. Arribem a la Xina, un país de tradicions mil·lenàries i colors vius. La festa més important és l'Any Nou xinès, també coneguda com el Festival de la Primavera. Les famílies netegen les cases per espantar la mala sort i donar la benvinguda a un nou començament. Es mengen plats tradicionals i es regalen sobres rojos com a símbol de prosperitat. Els carrers s'omplen de dracs i lleons que ballen al ritme dels tambors. Infantil 4 anys es porta aquesta alegria amb Gong Chin Gong Chin. El nostre viatge ens porta fins a Romania, on el Nadal es viu amb molta intensitat. Els xiquets canten pels carrers, els colinde, cançons tradicionals amb bons desitjos per a cada casa. A canvi reben dolços, fruits secs o xicotets pans. Una tradició molt curiosa és la cabra, una dansa antiga per espantar els mals espírits de l'hivern. També es preparen plats típics com el kosanak amb la cançó. Creuem l'Atlàntic fins als Estats Units, on el Nadal és tot un espectacle de llums i decoracions. Les cases s'omplen de llumenetes, corones i arbres gegants. Una tradició molt popular és el Christmas caroling, cantar Nadales pels carrers. També és habitual compartir moments especials en família la nit abans de Nadal. La música forma part essencial d'aquestes festes. Avui l'alumnat de primer de primària balla We Wish You a Merry Christmas. Baixem cap a Colòmbia, un país on el Nadal es viu amb molta llum i germanor. La celebració comença amb la nit de les espelmes, quan carrers i places s'il·luminen. Les famílies es reuneixen en les noves per cantar, resar i compartir temps junts. La música és una part fonamental de la seva cultura. Per això, la cançó també es converteix en un llenguatge universal. L'alumnat de segon de primària interpreta, ven a cantar Juana amb llengües de signes. Arribem al Japó, on el Nadal no és religiós, però sí molt popular. Es viu com un dia de felicitat, amistat i bons desitjos. Els carrers s'omplen d'il·luminacions espectaculars que transformen les ciutats. Una curiositat molt coneguda és que el menjar típic del Nadal és el pollastre fregit. La cultura moderna es barreja amb balls tradicionals. Amb molta energia, l'alumnat de tercer de primària balla Aralichando Hondo. Continua fins a l'Índia, un país de gran diversitat cultural i religiosa. Encara que no tots celebren el Nadal, sí que viuen una festa molt especial, el Diwali. El festival de la llum simbolitza la victòria del bé i els nous començaments. Les cases i els carrers s'omplen de llum, colors i decoracions. Les famílies comparteixen regals, música i dansa. Inspirats en aquest espírit, ballen els alumnes de quart de primària. Viatgem fins a Mèxic, on el Nadal és una gran festa plena d'emoció. Destaquen les posades desfilades que representen el camí de Maria i Josep.
A cada parada hi ha cançons, menjars i convivència. Un moment molt esperat és trencar la pinyata, símbol de l'alegria compartida. La música i els ritmes tradicionals ho omplin tot. L'alumnat de 5è de primària balla Navidad a la mexicana. Acabem el nostre viatge a Itàlia, un país amb un Nadal molt arrelat a la tradició. Els pobles s'omplen de prespi, naixements artesanals de gran bellesa. La figura més estimada és la Befana, que porta regals la nit del 5 de gener. El Nadal també es viu al voltant de la taula, amb dolços típics com el panettone. La música té un paper molt important en aquestes dates. Amb Natale Natale balla l'alumnat de 6è de primària.